Ara no ens podria acompanyar avui ningú que sàpiga més del que parlem aquí, en aquest acte, que vam estar convidada, la Dolors Sabater, perquè ha estat alcaldessa. Per ser ella mateixa de nou candidata a les properes eleccions per guanyar Badalona i per fer-ho per una ciutat amb la qual compartim quilòmetres de frontera geogràfica i de moltes problemàtiques conjuntes. En l'actualitat, com sabeu, és diputada del Parlament de Catalunya per la CUP i Nou Cicle per Guanyar, i abans, ara, i suposo que sempre, és activista social. Dolors, quan vulguis. Moltes gràcies, Anna. A totes i tots diuen que això és una cursa, no? Que això va de cursa electoral, i és veritat que és una cursa. Però és una cursa per la vida. És una cursa per la defensa de la vida. La veritat és que estem en un moment molt especial. Venim de lluny, hem viscut èpoques molt diferents. Aquí som gent que tenim experiència d'activisme en moments molt diferents, no? Des del franquisme cap aquí. Però ara estem en un moment de successió de crisis molt fortes, crisis que s'acumulen i que no fan més que accentuar les desigualtats d'una manera bèstia, que travessa la vida de la majoria de la gent, les desigualtats i sobretot les contradiccions d'un sistema que està realment en fallida. Un sistema que, ho hem dit moltes vegades i sembla tòpic, però està bé que ens ho recordem. Els rics cada vegada són més rics, els pobres cada vegada més pobres, i d'això en sabem moltíssim aquí al Baix Besòs, en aquest pati del darrere de la capital catalana que gentrifica, no? Totes les desigualtats i la pobresa, i acumulem d'alguna manera aquesta vivència a flor de pell de tantes desigualtats i de com aquestes crisis acumulades estan travessant la vida cada vegada de més gent amb uns índexs de pobresa que són insostenibles per qualsevol societat. I a més hi afegim, no? Els rics són cada vegada més rics, els pobres cada vegada més pobres, el planeta cada vegada més devastat, i sembla que nosaltres aquí no reaccionem, no? I a sobre estem en un moment d'una crisi democràtica molt greu aquí a l'Estat, després de tota la confrontació de l'embata independentista contra el règim del 78 i tota la reacció que hi ha hagut, només cal veure aquesta reforma del delicte de desordres públics que augmenta els motius per perseguir la protesta. Per tant, companys i companyes, sí, això és una cursa, però és una cursa per la defensa de la vida, és una cursa que, com ho diu la Judith Butler, per la vida digna, per fer front a la precarietat, a l'especulació, a les desigualtats, a la pèrdua de drets socials, civils i polítics, i en definitiva és una cursa entre la majoria social, la gran majoria social, aquesta majoria treballadora que som, que és i som, els que dediquem la vida a produir, a reproduir-nos, a sostenir la vida, a tenir-ne cura i a lluitar pels drets de tothom. I aquesta gran majoria social som la que estem sent, perjudicades d'una manera clara per una minoria, molt minoria, privilegiada per aquestes elits que d'alguna manera han après a xuclar els recursos i anar engreixant les seves fortunes, i no hi ha un exemple més clar i més punyent que el de les elèctriques. Jo he estat aquí amb vosaltres recorrent als carrers fent manifestacions en contra dels talls de llum que sabem que estan a punt d'arribar. Aquí tenim una majoria que passa fred o calor o que queda a les fosques perquè les elèctriques ens han posat en una situació en què moltes famílies han d'escollir entre pagar la factura de la llum o omplir la nevera. Els autònoms han d'escollir entre pagar la quota d'autònoms o tancar el negoci perquè no poden pagar la factura de la llum. Molts negocis que baixen la persiana i resulta que les grans indústries elèctriques, els grans oligopolis, 40% de beneficis augmenten, el 40% o el 200%, i això és un sistema que no ens serveix, que aquí al barri del Besòs en tenim una realitat que la sabem, que no podem aguantar que això sigui així. I això no és dir-ho
com una retòrica anticapitalista, feminista, ecologista, que la diem en teoria. No, és que la tenim cada dia, a cada vorera, de cada carrer, de cada plaça, de cada veí, de cada bloc, en els nostres barris i a les nostres ciutats. I com que la vida a terra, a les ciutats i als pobles, és aquí, a la política local, des del municipalisme, on cal fer-hi front. Cal fer-hi front per aturar aquesta salvatjada de polítiques que devasten la vida i cal fer-hi front per construir alternatives que posin al pla de la política local i a la vida de la gent oportunitats per sortir d'aquest disbarat. I per això és tan important les candidatures municipalistes, candidatures valentes, rupturistes, candidatures que planten cara d'una manera forta al feixisme, al racisme, a l'especulació, a aquestes polítiques que les pot fer aquesta extrema dreta devastadora que avança i que l'hem de frenar, però que també, i permeteu-me que ho digui així, des d'organitzacions que fan seguidisme d'aquestes polítiques de dretes, que no planten cara en aquestes polítiques devastadores i que el que acaben fent és validant, siguent connivents amb una manera de fer política que continua devastant la vida de la majoria i enriquint aquestes elits que ho tenen tot a favor. Qui rema en contra? Si no es pot en nom d'una república estar estabilitzant un estat que no deroga la llei Mordassa, un estat que amb l'excusa del delicte de sedició, que molt bé que es derogui, però sencer, que es derogui per sempre, però no pot ser que amb aquesta excusa ens ampliïn la pena, la manera de perseguir la protesta. Estem parlant que no es pot estar estabilitzant això i per una banda i per l'altra està defensant una república, uns drets i unes llibertats que necessita el poble treballador, la classe treballadora. Per tant, les candidatures municipalistes, i això ho hem vist a Badalona, ho hem vist clarament a molts municipis, què tenim de diferent? No és només que ens autodefinim com a rupturistes contra el règim del 78, com a anticapitalistes, no només és que ho diguem, és que quan fem polítiques, és que quan tenim l'oportunitat de governar, fem coses que no s'havien fet mai fins ara. És que fem polítiques de la redistribució de la riquesa que eren possibles, però que ningú les havia assajat. És que fem polítiques de recuperar serveis públics, de municipalitzar serveis i de deixar que s'escapin els diners públics cap a l'enriquiment de la gestió privada, i ho fem des d'aquestes candidatures diverses, titllades d'antisistema de vegades, aquestes candidatures que se'ns diu que som perroflauta o tot el que vulgueu, no? Doncs resulta que són candidatures que quan tenim oportunitat de governar sanegem l'economia dels nostres municipis, reduïm la despesa financera i ampliem la despesa per la capacitat d'invertir en polítiques socials. Per això ens fan fora, per això ens fan fora tan ràpid, perquè no ens hi volen, perquè aixequem catifes, perquè posem la transparència i vetllar contra la corrupció d'aquests negocis que fan especulativament les grans empreses. Escolteu, les empreses de neteja. Tots els barris, tots, de Badalona, de Santa Coloma, de Sant Adrià, de tot arreu, tothom es queixa que tenim la ciutat bruta. La neteja és una cosa que la tenim a la vorera de casa i que ens molesta moltíssim. La dreta recull vots gràcies a temes de neteja. Qui fa que les nostres ciutats estiguin brutes? Ho fa l'empresa que més diners públics s'emporta dels nostres ajuntaments. Una empresa de Florentino Pérez, que a Badalona vam descobrir que cada mes ens facturava 17.000 euros fraudulentament. I si no hi haguéssim sigut nosaltres, això ningú ho hauria perseguit. Poso això d'exemple, em podria dir més, però és que és un continu. Aquestes candidatures municipalistes són imprescindibles que tinguin força, sigui per fiscalitzar des de l'oposició, per aprendre, com deia l'Anna, com funciona l'administració, per posar-la davant del mirall quan està fent polítiques fraudulentes, quan no està
quan no està resolent de veritat els problemes que té la gent. O, com espero que Santa Coloma tingui oportunitat, Badalona també, anem a totes en això, a poder influir en el govern, a tornar a governar, a tornar a posar les polítiques realment feministes, transformadores, les polítiques que milloren la vida de la gent més exclosa, perquè és de la que ningú vol parlar, ningú, mai. La gent que queda al marge. Perquè escolteu bé l'hivern, talls de llum i els incendis. A Badalona fa 2 anys van morir 5 persones en una nau. Però és que les naus continuen, perquè la política d'habitatge continua no rescatant la vida de la gent, sinó rescatant els fons voltors. Estem en aquest sistema i des dels municipis hi podem plantar cara. Des dels municipis hi podem aturar. Un altre exemple, les 3 xemeneies. Tenim una oportunitat aquí, una oportunitat d'or, de convertir aquest espai en un espai natural per fer front al canvi climàtic, amb equipaments, per donar resposta a la zona més densificada de l'àrea metropolitana, com fem aquest conjunt de Santa Coloma, Badalona, Sant Adrià, amb Montcada més amunt, no? Però que tenim tanta pobresa acumulada, tanta densitat. Tenim una oportunitat, un parc amb equipaments per fer investigació. Escolta'm, si volen portar el hub de l'audiovisual, que vingui el hub de l'audiovisual, si és que serà benvingut qualsevol cosa que generi innovació, llocs de treball, que tregui activitat. Però no és això el que tenim damunt la taula. El que tenim damunt la taula és un projecte especulatiu que l'únic que busca és donar resposta als propietaris. Els grans propietaris de l'IBEX, a la banca, a l'elèctrica, per fer un negoci, per fer-se d'or. Una altra vegada, posant habitatge a línia de mar, que sabem pel canvi climàtic que d'aquí poc temps serà inundada, per posar habitatge a uns preus que ningú d'aquí podrà accedir-hi, no és aquest l'habitatge que necessitem, i per densificar encara més i gentrificar, perquè qui podrà pagar aquests pisos? Gent amb un poder adquisitiu que farà pujar una altra vegada el preu de la vivenda i els barris al voltant, la gent, els veïns i veïnes hauran de marxar. I aquí al Baix Besòs això no ens ho podem permetre. El Baix Besòs, històricament, és un barri de lluita obrera, de compromís per les classes treballadores, pels drets de tothom, que ha aportat molt al país. No oblidem que aquí, gràcies a les lluites d'aquí, a tot el país va haver-hi la immersió lingüística, que va ser una fita que ara tornem a tenir en perill, que ara hem de tornar a lluitar pel dret a la llengua, però aquí, des d'aquí van sorgir lluites molt importants pel país. No oblidem que si la capital de Barcelona, la capital del país, es va fer forta i va tenir el metro, és perquè molts obrers, molta classe treballadora es va poder viure en tota aquesta zona. El Besòs parla de lluita i parla de desigualtats. Ara faran 60 anys de la nevada, ha fet 60 anys de les riuades, o sigui, tenim una història a la pell de lluites, de desigualtats que no podem oblidar, i ara, en aquest moment d'acumulacions de crisis, ens toca tornar a alçar aquesta veu de lluita compartida, de solidaritat, de cooperació, tota aquesta experiència, perquè aquestes candidatures el que tenen de fantàstic és que la gent que entrem a les institucions no venim de la carrera política dels despatxos, venim de la carrera política que es forja al carrer i a les places, a les manifestacions, a la creació d'alternatives, al plantar cara. Venim d'això i, per tant, quan entrem a les institucions no oblidem d'on venim. I anem a transformar-les sabent d'on venim. I aquestes candidatures, ara, en un moment tan crucial com el que vivim ara, a nivell mundial, l'acumulació de crisis, però també a nivell estatal, per aquesta pujada de l'extrema dreta, per aquest perill de l'extrema dreta a Europa, a l'Estat, per aquesta involució amb la conquesta dels drets, a partir de com s'ha reprimit ocupar el carrer amb el 15M, l'independentisme, com s'ha reactivat, s'ha enfortit d'una manera, com diu la Marina Garcés també, que és com una contrarrevolució que s'ha enfortit per aturar-nos, i en un moment en què, sí, segur que totes vosaltres, quan parleu amb la gent, hi ha desànim, hi ha desil·lusió,
hi ha una sensació de que no val la pena lluitar. Doncs no, companys i companyes, veïns i veïnes, no els regalem el desànim, no els regalem el desànim al poder. És el que volen. Estan esperant que ens desanimem, que llancem la tovallola, que ens tanquem a casa, que plorem per lo desgraciats que som i que no plantem cara. Per tant, cal més que mai recuperem aquell esperit que vam mantenir durant el franquisme i en la transició, aquella necessitat, aquella consciència social, consciència de classe, de que aquí, com diu el gran Fuster, que aquest any hem celebrat el seu centenari del naixement, o fem la política que no fem, ens la fan. I la política que ens fan no és a favor nostre, és contra nostra. Com a persona, com a classe i com a país. Els països catalans, amb aquest dret a decidir que no podem renunciar, amb aquest anhel de llibertat, la classe treballadora, l'esperit feminista, les dones que tenim aquesta veu que està canviant aquests equilibris de poders que hi ha hagut sempre. Per tant, companys i companyes, aquí ens teniu com a veïns. Vam dir, quan vam governar, vam inventar una frase que deia: convertim les fronteres en frontisses, perquè Badalona i Santa Coloma no mai més s'ha de mirar d'esquena, s'ha de mirar de cara, s'ha d'agafar de les mans, ha d'alçar el puny conjuntament i ha de convertir aquest Baix Besòs expoliat, maltractat i un niu és una llavor de lluita per canviar les nostres societats i el nostre país. Molta força, molta expectació per saber qui us presentareu, sigui qui sigui. Jo m'havia abans apuntat els noms dels que havíeu sigut abans: l'Alma, el Jordi, el Joan, l'Oriol, l'Aitor, l'Anna, el Manel, la Patrícia, em deixo noms, el César, molts noms que em deixo. L'avantatge que tenim nosaltres és que és igual qui posi la cara, perquè som una col·lectivitat, som un treball comú, liderem conjuntament, sigui qui sigui que es presenti avui, molta expectativa per saber-ho, ens teniu amb vosaltres, molta força a Gramenet, guanyareu segur.